Soñaves de seguir, expulseu la cova en casa i desdenyador. N'hi ha gent que treballa i després aprofita un altre. Clar, així n'ha passat així, la veritat. Menys mal que vostè, quan fa falta protestar, n'hi ha que protestar. Vostè no calla mai, perquè si calla, qui calla otorga. Vostè ho ha dit. I així no otorguem res, perquè mira les vetrioles que tenim. Ayer por la noche, 2 generaciones por lo menos de valencianos lloraron cuando el informativo de Canal 9 anunció el cierre de la televisión que había decretado Alberto Camps. Generación de valencianos que han crecido con esta televisión pública. Sí. Y son 2 generaciones de valencianos que no vamos a consentir que nos roben una televisión que es nuestra ventana al mundo. Porque tenéis que entender que una televisión pública como esta, en una comunidad con lengua propia, es una ventana al mundo que nos proyecta. Y entonces empiezan a salir cosas. Pues mira, este resulta que es el marido de una de las secretarias de la sede del PP en Valencia. O este resulta que los dos pertenecen al Opus, o los dos son del PP, o son legionarios de Cristo, o son tal. Entonces comprábamos los derechos del Valencia Club de Fútbol por 30 millones de euros y luego los vendíamos por 15. Es decir, 15 millones de euros iban por el aire. Con 15 millones de euros podías haber aguantado un montón de plantilla. Fabra es el que dirigió el ERE que los tribunales acaban de declarar ilegal. Y no solo este ERE, sino todos los EREs que ha hecho la Generalitat Valenciana, desde que Alberto Fabra está al frente de la Generalitat, han sido declarados ilegales por los tribunales. Y por lo tanto, Alberto Fabra no puede lavarse las manos como Pilatos y decir que esto no va con él. No, esto es la herencia del Partido Popular, de la que él se ha beneficiado durante todos estos años, una televisión que fue desprestigiada por la manipulación que sufrió, una televisión que se convirtió en una televisión del gobierno en vez de ser una televisión del pueblo, y una televisión que fue mal gestionada, a la que se infló de personal enchufado para precisamente hacerles la propaganda, y que ahora esa mala gestión se la hacen pagar a todos los valencianos cerrando la televisión. La sonorización del Papa la encargó Canal 9 a una constructora. Dime tú si eso tiene sentido. Una constructora que se dedica a hacer edificios le encargan la sonorización. Eso no es más que desvío de pasta que vaya ahí, y esa constructora obviamente subcontrató a otra empresa de servicios para hacer la sonorización del acto. Bueno, a mí es que me parece una canallada contraponer la sanidad o los colegios a la televisión pública, porque todos son servicios públicos. Mirad, hace unos meses compramos por 40 millones de euros la deuda de Valmor, que es la empresa privada que gestionaba la Fórmula 1 en Valencia. La compramos los valencianos por 1 euro, pero tenía 40 millones de deuda. Luego compramos 40 millones de deuda que nos costó a los valencianos. Es decir, si teníamos dinero para la deuda de Valmor, que es una empresa privada que gestionaba la Fórmula 1, que no creo que sea un servicio esencial y muchos valencianos no lo creen. Si tenemos dinero para un aeropuerto peatonal que cada año se lleva millones del presupuesto público, si tenemos dinero para mantener la Ciudad de la Luz, otro esperpento que se lleva millones del presupuesto público valenciano, ¿cómo no va a haber dinero para pagar a los trabajadores y trabajadoras de la radiotelevisión valenciana, que sí que es un servicio público esencial? Porque una televisión y una radio públicas es un servicio esencial, que tiene que ver con el derecho a información de los ciudadanos y tiene que ver con el derecho a ser ciudadanos plenos, con toda la información. Por tanto, si esto, que es un derecho constitucional, no tiene dinero para financiarse, ¿por qué no lo tienen empresas privadas que se han llevado y se han saqueado las arcas públicas? Mónica, esto no es una cuestión de colegios o televisión, esto es una cuestión de decencia o corrupción. Y aquí la corrupción ha desviado muchísimo dinero público de esta Radio Televisión Valenciana hacia intereses de Partido Popular o hacia intereses particulares. Entonces, a ese nivel han habido un montón de cosas. Entonces, el problema es un problema de legalidad, de robo y de que los gestores de RTV han sido unos espabilados y han ido sacando la pasta.
Y claro, cuando sacas mucha pasta llega un punto que dices, no podemos aguantar tantas nóminas. ¿Cuál es la solución? Despedir a 1.200. Claro, eso se cae por su propio peso. Y hay imputados por la Gürtel. El tema de la visita del Papa, te consta, acordaros que la retransmisión de la visita del Papa costó muchísimo más dinero de lo que costó, por ejemplo, en Barcelona o en Santiago. Aquí hay un procesado por abusos sexuales, que es el señor Vicente Sanz, que está procesado por abusos sexuales a trabajadoras de esta casa. Es decir, aquí hay innumerables personas que están imputadas o procesadas en casos de corrupción y que está documentado que fue dinero que se sacó de esta televisión pública para pasarlo a intereses del Partido Popular o a intereses particulares. Luego, lo que se debería hacer el presidente de la Generalitat, que además es el presidente del Partido Popular, es pedirles a todos los corruptos que devuelvan el dinero, es investigar qué pasó realmente, dónde está el dinero de los valencianos. Y no es un colegio o la televisión, es la decencia o la corrupción. Fabra no tiene que elegir entre sanidad o televisión, porque ambos son servicios públicos. Fabra lo que tiene que decidir de una vez es si quiere estar en la decencia o en la corrupción. Y cerrando Radio Televisión Valenciana se está situando con la corrupción. En estos momentos, de los 14 millones que se gastaron, se está investigando el destino de 7 millones de euros que pasarían a empresas vinculadas con la trama Gürtel. E incluso el mismo director general, y por eso también se le investiga, firmó un contrato por el cual, a través de un testaferro, se adjudicó a él mismo $500.000 de euros del dinero que se desvió a empresas de la Gürtel durante la visita del Papa. ¡Devuelve el dinero! La Generalitat tendría que investigar esto porque nosotros entendemos que es la punta del iceberg de una mala gestión que ha arruinado la casa y que cambiar un modelo de gestión en Radio Televisión Valenciana no es la solución mientras no se recupere todo el dinero que se ha podido saquear durante el mandato de Pedro García y las malas direcciones que hemos tenido en estos años. Y por tanto exigimos que se paralice cualquier despido, que se pidan responsabilidades, que se investigue la gestión, que se investigue cómo se ha utilizado el dinero de Radio Televisión, a dónde ha ido a parar. Si el señor Fabra actuara con dignidad, si el señor Fabra actuara de acuerdo con lo que a veces ha dicho de estar en contra de la corrupción, sería él quien pediría las explicaciones y exigiría que devolvieran el dinero que han robado los responsables de esta trama de corrupción. Quin valor té la seva paraula? Per què no dimitís vostè? Secretari general d'un partit podrit de corrupció, responsable del saqueig, de la ruïna de la radiotelevisió valenciana, de la manipulació de la censura, del seu desprestigi social, malgrat l'esforç de milers de treballadors durant tants anys. Quina vergonya! No us dona vergonya? Per què no dimitixen? Vostès vulneren el principi d'igualtat, els drets fonamentals dels treballadors i les treballadores, cometen il·legalitats i després qui ho paga? Ho paguen vostès? Ho anem a pagar tots els ciutadans i ciutadanes del País Valencià. I se calla vostè, i se calla vostè. Estic parlant jo. Señores diputados, señores diputados. Te calles. Señores diputados. Imputats per corrupció no me van a dir que me calles. Señores diputados, por favor. El tancament de Radio Televisió Valenciana suposa algo més que el tancament d'una televisió. Significa el tancament de l'autonomia, significa de l'autogovern propi, i a més d'una manera il·legal i com l'ha fet el Partit Popular. Per què no dimitixen? Li ho estic dient. Per què no dimitixen? Per què no se'n van? Per què no tanquen el Partit Popular? Per què no tanquen la cova de lladres? Per què no tanquen els responsables de la ruïna en la presó que són han d'estar? Señores diputados. Per a nosaltres, l'única raó de ser de la radiotelevisió valenciana és precisament això, defensar les senyes d'identitat d'este poble, la seva llengua, la seva cultura, i la seva raó de ser no és una altra que no sigui eixa. I per tant tots els valencians han de tindre la seva veu garantida en aquesta radiotelevisió valenciana. Molt bé, és un dels testimonis. Anem a replegar més testimonis. El senyor Blanco no va participar
en el paripé del Partit Popular i d'un Consell absolutament incompetent, incapaç de complir la legalitat i de mantindre les mínimes condicions de l'autogovern valencià. Senyor Castellano, va tornar vostè a parlar-nos de senyes d'identitat? Ah, sí? Va el senyor Serafín Castellano a tornar a parlar-nos de senyes d'identitat quan acaba de tancar la ràdio i la televisió pública dels valencians? Quina vergonya. Quina vergonya. Si vostès consumen aquesta decisió, si els 55 diputats del Partit Popular, que són els que finalment hauran de fer-ho, perquè el Consell no pot tancar Ràdio Televisió Valenciana, que té garantit per llei d'aquestes Corts un estatut d'independència, si els 55 diputats i diputades voten aquesta decisió del senyor Alberto Fabra, seran corresponsables d'haver acabat amb el principal element d'identitat i de vertebració territorial dels valencians i les valencianes. Aquestes paraules eren seues fa una setmana. Jo, personalment, no entenc com vostè no dimitís, com el senyor Fabra no dimitís, com el senyor Císcar no dimitís, i com no es convoquen eleccions d'una vegada per totes, per a que el poble valencià tinga algun futur i Radio Televisió Valenciana puga salvar-se, perquè es pot salvar, negociant amb els sindicats, complint la llei, respectant els drets dels treballadors i les treballadores, garantint la pluralitat i l'objectivitat i la bona professionalitat en la direcció que fins ara no hem tingut. Sap vostè que directius nomenats per el Partit Popular, protegits per el Partit Popular i recolzats per el Partit Popular, incloent-lo a vostè, han sigut els que han portat Radio Televisió Valenciana a la ruïna. Han sigut els que han fet contractes amb empreses de la trama Gürtel per emportar-se milions d'euros dels valencians en comissions. Els amiguitos de l'alma del senyor Camps. Han sigut els que han regalat 240 milions d'euros als clubs de futbol valencians en operacions de finançament fraudulent encobert. Han sigut els que han protegit als assetjadors sexuals, a l'assetjador sexual de Canal 9. Els que han desprotegit a les víctimes. Els que han malbaratat tots els recursos que la societat valenciana, perquè és la societat valenciana i no són vostès, han posat en aquest projecte que era fonamental per al funcionament de l'autonomia valenciana, per a la vertebració territorial i per a la pròpia democràcia. Democràcia no és votar cada 4 anys. Democràcia no és el que vostès pensen, que és guanyar unes eleccions amb finançament presumptament il·legal, amb campanyes pagades per empreses que reben contractes públics adjudicats per vostès, enganyant a la ciutadania per a després fer el que es dona la gana, per a no respectar ni la llei. Això no és democràcia. Democràcia és respectar els drets de les minories. Democràcia és complir la llei. Democràcia és donar informació veraç, objectiva i plural a la ciutadania per a que conega dels assumptes públics. Democràcia és fomentar la participació de la gent. Democràcia és sotmetre's a la fiscalització de l'oposició. Democràcia és donar els contractes públics que vostè amaga, senyor Castellano. Democràcia és complir la paraula i els programes electorals. Democràcia és un antònim de la pràctica del Partit Popular. Ha vingut gent de la ciutat de València, gent de moltíssims pobles, gent que eren espectadors de televisió valenciana, gent que haveren volgut ser espectadors de televisió valenciana però que no ho eren perquè no s'estaven fent bé les coses, i el que demanen és això, una ràdio i una televisió que funcione bé i per descomptat que no es tanque. Però la indignació dels que volem una radiotelevisió pública de qualitat, des que estimem la nostra llengua, des que volem que el País Valencià siga una autonomia de primera, i no com vostès, que s'agenollen davant Madrid, que s'agenollen davant el que es diu el senyor Rajoy i el senyor Montoro, que apliquen les polítiques de la Troika, que són uns botiflers. La indignació no va cessar. Vostès van a tindre el repudi social, ací a aquestes Corts, però també en el carrer. Vostès haurien d'anar-se'n d'una vegada per totes i estalviar-nos molt de patiment al poble valencià. Vergonya!
crits de dimissió contra el president de la Generalitat, Alberto Fabra. I anem a polsar un poc l'ambient de la gent que venia a aquesta manifestació. Per exemple, com te diuen? Cristina. Conta'm una mica per què has vingut. Doncs he vingut perquè no em sembla bé la decisió de tancar Canal 9. Per què? Com per què? Salta a la vista, això és una rabieta del PP i no pot tancar un servei públic com és una televisió pública. Per aquesta raó podem tancar el València, podem tancar moltes altres coses. Podran guanyar eleccions manipulant i usant partidistament la nostra televisió, però no saben el que és governar. Han portat a la quebra a la Generalitat i a la televisió valenciana. No ens poden donar lliçons perquè vostès no han fet cap acord en el sector de l'audiovisual, com sí que han fet altres televisions autonòmiques com la gallega. Vostès no es poden donar lliçons perquè han saquejat la nostra radiotelevisió valenciana, fins i tot utilitzant la presència del papa. La presència del papa, no han tingut esme ni d'utilitzar aquesta presència per a usar els recursos, els limitats de radiotelevisió, per a tirar mà a la butxaca de les arques públiques. I la nostra diputada Mònica els ha demanat que ens passen els comptes i no donen ni un rebut. Però és que, no obstant això, el responsable de recursos humans de Radiotelevisió Valenciana, aquell que es va emborratxar en unes eleccions i diu, vamos a forrar-nos. Pues este senyor, el de recursos humans, és que està en estos moments en un procés penal. En un procés penal per directives de Radiotelevisió Valenciana que l'han acusat de delictes gravíssims. Parlem de Triskel, de l'arraconament dels bons professionals que té Radiotelevisió Valenciana. 60.000 persones de tots els colors polítics, perquè la radiotelevisió valenciana està per damunt d'ideologies, de signes polítics, d'interessos personals. La ràdio i la tele és una propietat privada, no pública, que ens pertany, encara que alguns ens pensen que estan en el seu cortijo des de fa molts anys. I per primera vegada, Ràdio i Televisió Valenciana és l'espurna que ens està unint i esperem que aquesta espurna continuï endavant perquè la guerra serà llarga. És un assumpte del poble valencià, absolutament cívic. Som germans, som ciutadans, tenim els nostres drets i hi ha un dret constitucional que és estar informat en la nostra llengua, informat de les nostres coses, de la proximitat, dels nostres esports, de la nostra política, de les nostres tradicions, de la nostra música, de la nostra cultura, sempre en clau valenciana, perquè tenim un poble amb cultura pròpia. Per què continuen vostès en aquesta actitud d'impassibles a la demanda? Perquè tenen por de la llibertat, perquè tenen por de la neutralitat, perquè tenen por de la professionalitat, perquè volen acabar en la nostra ràdio i televisió pública valenciana. Els he presentat moltes esmenes, no fetes només pel nostre grup parlamentari, sinó fetes per gent que entén i que en sap i que vol la televisió valenciana. Però vostès han acceptat una de les quasi 1.000. I això no és forma de voler consensuar i arribar a acords. El seu text no aprofita. Perquè què va passar? Què va passar? Va passar una cosa molt senzilla, que el pressupost públic, que serà l'únic, els diners públics que paguem tots els ciutadans, se'n van anar a l'externalització en empreses externes que externalitzaran vostès, que adjudicaran aquesta externalització per a continuar cantant noves glòries al Partit Popular. I aquesta és la realitat. Diners públics per a prestar un servei privat i molt privatitzat. Això contempla la llei. Fins i tot els noticiaris. I posen allà una coletilla sempre i qual ho autoritze o no contradiga la llei general. Això és una vergonya. I això ho direm. I s'ha de saber. Pense lo públic i pense que Canal 9 és una institució pública imprescindible, com que també ho és la sanitat i l'educació, i que no només fa un paper importantíssim per a lo que seria el propi País Valencià, també és un paper importantíssim per al propi estat espanyol. Recorde les paraules d'un murcià que avui ha dit també que li sap molt greu que Canal 9 desaparega perquè seria una pèrdua cultural per a la pròpia Espanya. Aleshores, no és només una qüestió per als valencians, és per a tots els espanyols també. Perquè vostès estan sent investigats per la Fiscalia. L'única vegada que hem pogut tindre accés per un conseller independent dels números del Consell d'Administració, i jo estava present, el fiscal en cap diu, ¿así engañaban a los consejeros? Sí, així. Perquè els números que vostès han portat al Consell d'Administració no són els números que han presentat després en el registre mercantil. I això està sent investigat. Encara tenen vostès més. És que són una caixa de sorpreses.
Si Radio Televisió Valenciana deixa d'emetre, el poble valencià perd la forma de conèixer-se a si mateix, d'expressar-se i de saber cada valencià d'un racó de la nostra terra com són els valencians de la resta de poble. Tenim una finestra per saber com som i tenim una finestra per entendre com és el món en la llengua pròpia d'esta terra. Nosaltres entenem que es pot arribar a un acord que faci una radiotelevisió viable i econòmicament sostenible. Som conscients d'en quina realitat estem. Ho hem sabut sempre. La sentència que va fer el Tribunal Superior de Justícia diu que són altres, l'altra banda, la que no volia negociar per a buscar una eixida negociada i viable per a la nostra terra, per a la nostra televisió, per a la nostra ràdio. Actualment hem de mantenir la mateixa postura que hem mantingut durant tot aquest procés i, naturalment, com diu ell, Canal 9, Ràdio 9, Ràdio Televisió Valenciana no es tanca perquè hi ha possibilitat per a fer-la sostenible i viable per a atendre la demanda dels valencians. I nosaltres estem disposats a atendre i buscar solucions perquè això sigui així. És possible, ho podem fer, el poble això ho agraeix així i ho defensen al carrer. Per tant, com dic, insistix, el Partit Popular és el que legítimament governa aquesta comunitat, però això no li dona legitimitat per a llevar-li un instrument de que el propi poble valencià es conega. O els programes que han funcionat, qui són? Que ara que els facin productores madrilenyes, fets per bons professionals valencians, però això sí, madrilenyes, perquè tenen que vostès pagar los servicios prestados a Madrid, tenen tortícoles a Madrid. Per tant, és dir que vostès no estan èticament legitimats per aprovar este projecte de llei amb la seva única majoria cada vegada més reduïda i més esquàlida. No ho poden fer, i aquells que vulguin beneficiar-se d'esta circumstància els direm que no anem a respectar ni un contracte fet d'esta manera. No anem a ser els ciutadans els que paguem per a que se beneficien los amiguitos de l'alma. Això s'ha acabat. Si volen vostès, estem atents de parar i encetar un nou camí d'una radiotelevisió valenciana nostra, que la que es pugui sentir orgullosos, de consens, que mira el futur com a servei públic de qualitat, que doni garanties a la nostra llengua i que deixi de ser manipulada per un govern que ja no dona per a més. Eixa és la proposta que els fem. Si no l'accepten, ja saben de què van vostès. Des de luego, un compromís no compten. Gràcies, senyor Morell. La resposta és impressionant i això confirma que la població, els valencians, poden sentir com a pròpia la nostra tele, la nostra ràdio, l'estimen. Ens hem de reconciliar amb els nostres espectadors, hem de servir per a l'objectiu fundacional per al qual foren creats. Jo estic molt agraïda a tots els valencians que avui han eixit al carrer. Són els seus mitjans i nosaltres hem d'estar al seu servei i estic molt agraïda i molt feliç. Apoyo para todas las personas que están luchando para que el Partido Popular no cierre un medio de comunicación de todas y todos los valencianos, un mitjà de comunicació que parla en la meva llengua. I per això vull que les meves últimes paraules siguin per a dir ben clar, ben alt i ben fort: Canal 9 no es tanca. Es poden veure milers de persones que diuen no al tancament de Radiotelevisió Valenciana, del servici públic de Radiotelevisió Valenciana. Este és el final de la manifestació que esta vesprada ha recorregut els carrers del centre de la ciutat de València. Anem a estalviar, com tots els dies, 5.000 pessetes a cada una. Lladres que entreu per Almansa, no sou lladres de saquets, que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu de lladrocini. Rapinyeu governant, sou fartons de vida llarga, que mai voleu acabar.
valencià ens hem forçat a oblidar que si sentim 80